Què tal com va el diumenge? Tornem a obrir la finestreta per xerrar una estona aquí, trobar-nos i a poder ser, doncs, aprendre coses, motivar-nos, etc. Avui la convidada és una noia molt esportista, una noia que vaig conèixer ja fa bastants anys i que ja la veig per aquí, a veure, t'envio una invitació. I la veritat perquè, a veure si entra això. Bé, aquí la tenim. Benvinguda, Hola. Clàudia. Tot bé? Sí, em sentiu? Perfecte, jo em baixo una mica el volum. A veure, ara, ja està. Deia que em fa molta il·lu entrevistar-te perquè, bueno, he vist que la mateixa ocurrència que vaig tenir jo de dir-te d'entrevistar-te has fet a full aquesta setmana d'entrevistes. O sigui que dic, pobra, no li he dit res a anys i ara resulta que tots hem tingut la mateixa idea. Bueno, Bé, no passa res, ja està bé això. així t'acostumes a que te fem preguntes indiscretes. Deia que em fa molta il·lusió poder-te tenir aquí perquè no sé quants anys fa que et vaig conèixer, però bastants, potser el 2017, una cosa així. Sí. I sempre et recordo com una persona d'aquesta gent que, sense dir-te ni una sola paraula, tens bon rotllo, no vam intercanviar gaires converses, ni potser vam passar molts moments juntes, però la imatge que jo tinc de tu és una persona supereducada, respectuosa, compromesa, però així com en un inici te tenia així com molt callada, també m'he donat compte que tens les coses molt clares. És la imatge que jo tinc, eh? Tens les coses molt clares i aquí a tu tampoc no te para ni Déu. I vaig pensar, ole tu, sí senyora, així m'agrada, no estic sola. Hi ha algú més que aquí les coses, quan és que no, i hi ha límits vermelles, i te dona igual qui t'ho digui, i vaig Bueno, dir, sí al senyor, final així suposo m'agrada. que línies vermelles i límits cadascú té els seus, no? Però crec que és molt important saber-los, tenir-los clars i a partir d'aquí doncs vol treballar-ne perquè he hagut de treballar molt en això, la veritat, perquè no mai és fàcil, però crec que és un treball que val la pena fer i, bueno, sí, crec que o sigui, molt bé, moltes gràcies per definir-me com m'has definit al principi, perquè, no sé, em fa contenta que em tinguis aquesta sensació sobre mi i després doncs, crec que sí que l'altre és bastant Però cert. aquesta és la impressió que jo tinc, però com dic sempre, comencem pel principi. Qui és la Clàudia Guri Moreno? Si dic bé? Sí. Moreno, el segon. Qui és la Clàudia Guri Moreno? Bueno, doncs mira, soc algú que ha viscut el món de l'esport des de ben petita, perquè em ve de família, no? El meu pare era jugador de bàsquet i la meva mare era atleta, i a partir d'aquí doncs, bueno, em vaig ficar en el món de l'esport. Ara per ara doncs, soc jugadora de bàsquet, però ja ho havia sigut abans i he estat doncs, 7, 8, 9, 10 anys més o menys sense estar professionalment dedicant-me a això. Sí que he estat vinculada a nivell formació perquè he estat entrenant i segueixo entrenant un parell d'equips a la base del Morabanc Andorra, però bueno, això, Clàudia Guri és algú que li agrada molt l'esport, li agrada molt els nens, li agrada molt l'educació i li agrada molt transmetre valors i cultura esportiva i crec que bueno, estic en un lloc on puc fer-ho bé. Si t'haguessis de definir amb 3 paraules, quines serien? Per cert, vagi pel davant, mentre vas pensant, vagi pel davant que la Clàudia me va dir sí, i no m'ha preguntat ni de què vols parlar ni res. O sigui No, que jo això és aquí vaig completament... aprofitaré a preguntar-te tot el que tenia ganes de Sí, preguntar-te cap i que no problema. havia fet. Vinga, ara ja t'he donat temps per pensar. Com te defineixes amb 3 paraules? Doncs em definiria algú com molt ambiciosa, soc molt ambiciosa, soc molt autoexigent i soc molt transparent també. Bueno, transparent, estic aquí agafant apunts, transparent, també al final llavors és honrada, no? O Sí, sigui que vas de cara, no? En aquest exacte. sentit. Saps que les que anem així no anem massa lluny, eh? Bueno,
Però almenys on anem cap als Dormim molt Sí. tranquil·les, el que passa és que avui en dia, amb la societat en la que ens movem, això de que la gent digui les coses a la cara Bueno, jo crec que no s'estila. es pot trobar un equilibri entre dir-ho a la cara, és a dir, dir les coses a la cara no té per què dir-les, no té per què voler dir-les malament, Clar, no, clar, o clar, sentir clar. malament a l'altra persona. Per tant, No, jo clar, crec que clar, clar. dins de tot això i la transparència que penso que tinc, que és important ser assertiu Clar. també. Clar. I com deies tu, no? Des de molt petita has estat vinculada amb el món de l'esport. Com, si és que te'n recordes, com vas iniciar-te en el món de la competició? O sigui, passar d'una activitat física lúdica, per dir-ho així, no? O el típic que fem quan som petits, doncs que fas una extraescolar o perquè el pare o perquè la mare o perquè fas una activitat en família, però després quan ja comença a ser una mica més seriosa, que et passa la competició, tu el recordes? Doncs jo recordo que tenia 9 anys i media 1,65 potser, i llavors, bueno, com que el meu pare ja estava, ja venia del món del T'entenc bàsquet i a perfectament. més, sí, no? Doncs això, el típic que vaig anar al pavelló un dia i vaig provar doncs, de tocar pilota i de més, i em van ficar, en aquell moment hi havia mini femení, però clar, jo era premini o escolar, però òbviament era la més gran en general, no només la més alta, vull dir, era un tros de nena que era enorme, vaja. I llavors vaig començar a entrenar i de més, i a partir, jo crec que al cap de 2 o 3 anys, és a dir, vaig competir de seguida, a nivell de la Federació Catalana, doncs, com fan les meves nenes ara per ara, contra Calaf, contra Balaguer, contra aquests clubs més a nivell provincial. Però al cap de 2 o 3 anys doncs, ja vaig fer com un primer pas, diguéssim, cap a la seu, que jo era infantil i estava amb el cadet. El que passa és que ja no em vaig sentir gens a gust, no pel club, sinó perquè, vulguis que no, jo crec que a nivell maduratiu una nena infantil o preinfantil amb una nena cadet és molt diferent i llavors no em vaig saber adaptar gens bé i de fet aquella temporada ja no la vaig ni començar, vaig a fer un parell d'entrenos i bueno, crec que era un equip en el que podia estar perquè físicament seguia sent gran, però no m'hi sentia gens identificada i no estava gens a gust i per tant vaig deixar de competir. Clar, Bueno, però ja et dic, des de bastant jove vaig estar en ritme de partits i així. ara que ja tens 28 cap als 29, no? Si no Sí. m'equivoco, i que ja tens molta experiència, no sé tu com ho veus, però a mi em dóna la sensació que moltes vegades, més que res, els pares al final, tenim molta pressa, o a vegades també pot ser per un tema federatiu i calés que com es reparteixen després les subvencions, però bueno, jo penso que moltes vegades se posa els nens i les nenes a competir massa d'hora, no sé tu com ho veus. Que hauria de ser potser Bueno, més lúdic i ja els tenim allà competint. Com ho veus tu, això? jo crec que això va molt lligat amb el que et transmet i sobretot l'adult que t'està formant, no? És a dir, les meves nenes, per exemple, competim gairebé cada cap de setmana, però vull dir, és algo que utilitzo per formar-les com a persones, no? En aquest sentit, i transmetre'ls valors de que la competició és algo que es trobaran en el dia a dia sigui on sigui, és a dir, no només en el món de l'esport, es faran grans i sempre es trobaran algú doncs, que o vol treballar més perquè vol cobrar més, perquè més, i és un bucle competitiu en el que han de saber desenvolupar al mateix nivell doncs, les seves habilitats, no? Però que han de saber que poden competir bé independentment del resultat que això tingui. És a dir, no crec que l'important sigui guanyar o perdre, sinó que és aprendre a competir. Llavors jo crec que posar-les en un nivell competitiu des de joves pot ser bo sempre i quan aconsegueixis transmetre bé aquest Sigui missatge de sa. escolteu, noies, clar, exacte, estem competint i heu de donar el 100% del que tingueu, si podeu, el 120%, perquè les altres donaran el 130%, sabeu? Però hem d'estar al mateix nivell de ganes, al mateix nivell de voler guanyar, però sabent que ho pots donar tot i igual perds, no passa res, però que tu te'n vagis a casa doncs, tranquil·la i contenta amb tu mateixa d'haver dit, ostres, és que avui he donat el 100%, però mira, igual avui el meu 100% era el 80% del que puc donar normalment, saps? I això em pot portar a guanyar o em pot portar a perdre, perquè tu pots tenir un mal dia però el teu contrincant el pot tenir pitjor. O sigui, que és independent del resultat que hi hagi, no? Però crec que pot estar bé sempre i quan hi hagi aquest equilibri que sigui sa. Sí, el que tu dius, sobretot transmetre valors amb aquestes edats i que gaudeixin de l'activitat que fan. Perquè a quines edats estàs entrenant tu? Sub 12, el que passa és que unes tenen 10-11 i les altres 11-12 ja. Ja són
ja tenen una edat, ja comencen a entendre certes coses, no? Després també Sí, suposo que ja comencen també a tenir que si la regla, que si tal, que si qual, que això és una cosa que moltes vegades tampoc es parla i està molt bé al final que hi hagi una noia que els hi pugui explicar coses, perquè a vegades no, ens parlen més a nosaltres que a vegades als pares que els hi fa més cosa, no? Jo quan he sigut entrenadora també, doncs, moltes vegades les nenes te preguntaven coses que te deien és que me fa vergonya preguntar-li als meus pares. sí, bueno, crec que és guai també tenir aquest rol al final de que puguis ser una figura de confiança per elles i poder establir aquesta relació amb ells. Jo crec que és molt important per elles i elles no saben que per tu realment com a entrenadora també, perquè et demostra moltes coses i et dona molta seguretat a tu mateixa de, ostres, doncs, estic fent bé la meva feina, no només com a entrenadora de bàsquet, doncs perquè puguin tirar o botar millor, sinó perquè són nenes que acaben portant-se millor entre elles, que acaben sent més extrovertides, que acaben compartint més coses més enllà de pues, compartir la pilota. I parlant de referents, el que és molt bo és que tinguin un referent femení en qui poder-se emmirallar. Perquè, a més, tu, de jugar a bàsquet, tu ets la demostració de que se pot ser superpolivalent perquè has fet diferents esports. Com va ser que al final, inicialment, vas decidir pel bàsquet, llavors, i no per algun altre esport, i després vas canviar d'esport? Com va ser aquest procés que has fet tu com a atleta? Doncs això és una història amb un rerefons una mica més complicat i més lleig, no? Del que realment sembla de, no, mira, feia bàsquet i es passa a l'atletisme perquè també se li dona bé i sa mare era atleta i ara, doncs, com que ja s'ha avorrit de l'atletisme i ja ha fet aquest rècord i l'altre, doncs torna al bàsquet amb 4 amigues i ja està. A veure, jo vaig començar, estava compaginant tant bàsquet i atletisme, bàsquet amb atletisme, i és veritat que quan vaig tornar a jugar cap als 15-16 anys aquí a Andorra, de bàsquet no en tenia ni idea, és a dir, podia tenir facilitats perquè al final media pues, 1,85 m ja, potser, però bueno, me la botava al peu. El que passa és que com que portava 2-3 anys d'atletisme també, això em va donar una coordinació i unes habilitats físiques que la majoria de les meves companyes i contrincants no tenien. Per tant, era de les que pitjor jugava a bàsquet probablement, però com que era la que més corria i la que més saltava, doncs al final no em feia falta més, per dir-ho així, saps? Mira la Salma Parayuelo com corre pel Sí, camp. exacte. No sé de Pues tècnica de un futbol, cas és molt mona, però t'asseguro sí. que és la més ràpida, o sigui que serveix, tot serveix en aquesta vida. Exacte, doncs era una mica així, no? I a partir d'aquí, doncs clar, jo vaig veure que, ostres, pues igual això de l'atletisme m'havia anat prou bé, no? I vaig començar a fer com passos endavant en el món del bàsquet, perquè hi va haver un europeu sub-16 aquí a Andorra que va ser com un punt d'inflexió en el que em van donar el premi a la millor jugadora del torneig i demés. I a partir d'allà doncs, vaig fer com una connexió de contactes, no?, que em van portar a acabar la temporada a Mataró, que en aquell moment jugava a categoria preferent a Catalunya, que era, doncs, van anar a campionats d'Espanya i demés. I ja aquell estiu següent ja vaig estar en dinàmica de la selecció espanyola de la meva edat. El que passa és que vaig estar un parell d'anys doncs, completament centrada amb el tema del bàsquet i després d'una mala temporada que vaig tenir, doncs, que vaig començar aquí al Cadí la Seu i jo tenia 18 anys i a la que em van fotre 3 crits mal fets, vaig dir, vinga, aquí us quedeu, així, perquè, doncs mira, per xular jo en aquell moment, no? Sense pensar més enllà de què podia realment suposar el fet de deixar el bàsquet o no. Doncs em vaig agobiar i vaig dir adeu, perquè m'havien passat doncs, moltes coses en 2-3 anys que eren coses doncs, que no vaig saber gestionar ni vaig saber doncs, assumir, potser, no? I que jo no sabia ben on m'estava ficant. És a dir, jo vaig anar com seguint el camí que se'm plantejava, no? I doncs, de cop i volta et trobes que això, amb 18 anys ets jugadora de bàsquet i no ets conscient de tot el que allò comporta. Llavors, a partir d'aquí, jo vaig acabar la temporada a Galícia i és veritat que va ser una temporada de moltes anades i vingudes, no? I no em sentia gens a gust amb mi mateixa, veia com que se m'estava ficant un físic de la típica jugadora de bàsquet poc àgil i estava perdent com tot el que tenia d'atleta, saps? Llavors va ser com ui, no m'agrada, no estic gens a gust i doncs no vull fer bàsquet. I vull tornar a l'atletisme perquè em sentia molt més còmoda i molt més a gust amb mi mateixa. I aquí ja doncs, va un bucle de problemes amb el menjar, amb conductes alimentàries i així, que sí, que em fan anar cap a l'atletisme. I a partir d'aquí
doncs clar, com que feia salt d'alçada era algo que podia tenir com molt camuflat, perquè allà si peses menys i aixeques més pes, saltes més, perquè el món de la força relativa és així de senzill i és una putada parlant malament. Clar, En el cas d'algú com jo, que realment ho estava passant clar. malament, no? Però clar, com que jo seguia rendint al nivell doncs, que s'esperava o pues, al nivell pel que estava treballant, perquè entrenava molt, doncs bueno, semblava que tot anés bé. I sí, em va anar bé i no em queixo de res, no? Però bueno, arriba un punt en el que a mi em canvia la vida el 2017, que és que el meu pare es fica malalt i a partir d'allà doncs, bueno, jo li dono un cop de mà a la seva feina, llavors estava com treballant mentre ell estava ingressat i volia seguir entrenant i tal, i allà sí que em va petar el cap del tot i tornar-me a ficar en forma en el nivell que estava per l'atletisme em resultava molt més exigent i molt més complicat per tot el meu passat amb els temes del menjar que no dir, bueno, doncs comença a fer un esport com més lúdic, perquè al final el bàsquet té una part que és un joc i el practiquis al nivell que el practiquis és un joc i potser t'ajuda a portar millor el tema de la competició i tota aquesta exigència que aquest món comporta, no? I vaig tenir l'oportunitat de tornar-me a ficar amb el 3x3, amb la Federació Andorrana, i, bueno, i a partir d'allà, de fet, va ser quan et vaig conèixer, aquell estiu, Clar, no? Pues sí, això devia que ser quan vaig ens ho vam tornar a passar jugar molt bé. allà Jo tinc uns records fantàstics amb vosaltres, perquè és que realment tothom era superagradable, era molt fàcil treballar és que tothom, nois, noies, la junta, és que tothom. Realment vaig pensar, ostres, quin munt de gent guai que tinc la Sí, sort de doncs trobar i amb això, la que jo vaig pensar treballar, el no? mateix, no? Era un entorn molt sa per mi, era molt divertit, m'ho passava molt bé, era doncs això, sí, competició, però també teníem una part molt social al cap i a la fi, perquè ens ajuntàvem molts nivells diferents que permetien que després la selecció final doncs, anés a participar a la competició internacional, però durant l'any muntàvem molts tornejos que eren completament amateurs i a partir d'aquí doncs, aconseguíem arribar doncs, a la competició internacional o no. Però bueno, era en aquest punt i per això vaig tornar i, bueno, i al final, doncs mira, amb el 3x3 vaig tornar a competir aquella temporada següent amb el Cedis però amb el Senyor B i allà va arribar el Covid i després ja no vaig tornar a jugar. Fins ara que tornes a estar al CEDIS, que està en el màxim nivell de la competició de noies a Espanya, no? Ho dic bé? Sí. I clar, és com, no? És allò de, no saps mai quantes voltes dona la vida? Doncs tu ets l'exemple perfecte i a més, això ho he parlat amb diferents esportistes en els darrers anys, que molts vegades diuen, oh, és que ja tinc tal edat, i jo li dic, però és que avui en dia, amb el que ens cuidem entre el menjar, els fisios, la vida que portem, és que la vida també d'un esportista d'elit és que s'allarga molt més. O sigui, estem veient amb Copa del Món gent de 40 anys que està guanyant la seva primera cursa amb 40 anys. Clar, Pues, bueno, llavors... jo en aquest sentit he tingut molta sort perquè les lesions m'han respectat sempre moltíssim i no he tingut cap lesió greu, tret d'aquell estiu que ens vam conèixer, que em vaig rebentar el peu a la plaça del Roc Blanc, però espero que no. Però tret d'això no he tingut cap altra lesió i crec que això és importantíssim, però sí que també és veritat que crec que, bueno, vale, sí, tinc 28 anys, a veure, no, soc la més gran de l'equip, de fet, però crec que aquests anys no, et donen una maduresa també, no només com a esportista, sinó com a persona, que si saps extrapolar després a la pista pot ser molt positiu tant per tu mateixa com per l'equip. I crec que és una vessant que tothom ha valorat sempre com aquesta... ser prematur, no? En aquest sentit de, hòstia, mira, té 17, 18 anys i ha arribat al top, ole, i ha aplaudit. Pues jo crec que algú amb 17-18 anys potser no està preparat per estar en aquell... Fa molta por. Quan porto la comunicació ja als júniors sempre intento protegir-los, inclús per això, perquè és que se us poden carregar així amb un titular un dia, algú que a més segurament no tingui ni idea de lo que feu, ni de l'esforç que significa l'esport. Clar, però jo crec que ara és algo que amb la figura de la psicologia i així, és algo que està tot molt més controlat que fa 10 anys, no? Molt més treballat i que està molt més a l'ordre del dia. Però sí que és veritat que segurament hi hagi persones que als 17-18 anys doncs, estiguin al nivell top i estiguin preparats i siguin completament madurs per assumir tot el que això comporta. Però segurament estiguem parlant d'aquest percentatge de tops que arriben a ser estrelles mundials. La majoria, hi haurà molts esportistes que poden treure el cap a nivell bo nacionalment
o internacional, és igual, doncs això, júnior. Quants campions del món de qualsevol disciplina hi ha júniors i després han desaparegut? Sí, Doncs, sí, ho clar, han crec que necessitat un una parón. parada i Exacte. I després crec que... tornar-se a enganxar, no? En el tennis Sí. ho hem vist ara també, inclús algunes han sigut mares perquè deien que no puc Mm. més, o sigui, he de parar, no? I el que tu deies és superimportant la feina dels psicòlegs, però també de l'entorn, sí, perquè si no tens un entorn sa que et faci posar els peus a terra i dir, escolta, Sí. vale, sí, ets molt bo, però al final ja està, o sigui, no estàs salvant vides, estàs donant cops amb una pilota o estàs Sí, botant-la o estàs baixant per una bueno, pista, no? l'entorn has de Clar. saber triar-lo molt bé perquè després també és veritat que ostres, la vida de l'esportista no és gens fàcil i és un ritme que poca gent pot entendre, jo crec, o compartir, perquè realment algú, per molt dedicat que tu estiguis a la teva feina, i jo en aquests 10 anys, creu-me que he treballat en diferents empreses i n'hi he deixat, vamos, o sigui, perquè quan faig alguna cosa, ho dono tot, m'és igual, saps? Em buido. Si és algo que a mi m'omple i de més, em buido. Després em fotré l'hòstia o no, però bueno, això em passa en tots els aspectes de la meva vida. Llavors, doncs, quan tu ho dones tot, has de ser conscient de que això pot tenir unes conseqüències, no? I tu pots estar en una oficina, per dir-te alguna cosa, però normalment en aquella oficina tens un horari marcat. O, bueno, tu saps que aquella oficina, doncs igual, mira, si el dia que plegues tard, doncs, perquè tens les claus i tu tens més feina i te'n vas a les 11 de la nit, doncs, bueno, te'n vas a les 11. Però normalment, fins al dia següent, doncs, faràs la trampilla, no?, d'entrar una mica més tard, o que tot això es va parlant. Però, clar, en la vida de l'esportista és 24/7, perquè tu acabes d'entrenar i, ostres, igual, sí, vinga, hem quedat per prendre alguna cosa, o no sé què, o no sé qual, però és com... Sí, sí, és que no És que hi ha dies que estic descanses, perquè també rebentada. estàs parlant, pensant, a veure què he de menjar, si tinc entrenament, si tinc partits, és que tot Bueno, el dia... és molt important trobar l'equilibri aquest, no? Però clar, si jo, per exemple, fa 2 mesos, perquè fa 2 mesos no jugava, si fa 2 mesos pues, jo sabia que l'endemà al matí tenia partit amb les nenes, però sortia a sopar i després sortia a prendre alguna cosa i de més, pues, sabia que podia respondre igual perquè podia estar concentrada igualment. Però clar, ara no només implica estar concentrada, ara he de rendir Ara a has de nivell córrer. físic. Clar, exacte. Llavors, és un punt de, ostres, sí, vale, sortiria, però no puc. I a vegades ja, clar, depèn de quin entorn et diu, no, doncs, home, sí que pots, que no sé què, que no sé qual, que... Bueno, sí, vale, sí, podria, però és que la meva prioritat ara és una altra. Com tota És una altra. la Llavors, vida, ara ho has dit, ja han d'haver prioritats. En funció d'aquestes prioritats tu has d'actuar en conseqüència de forma lògica, clar, perquè si no llavors exacte. està clar que no... Has de ser coherent, jo crec, al final amb el que saps que estàs fent, perquè doncs, quan tenia 18 anys era una, però ara que en tinc 28 sé perfectament on m'he ficat, sé perfectament on em pot portar això, on vull que em porti, què vull que m'aporti i què no, i tinc les prioritats molt més clares. Escolta, abans quan deies bueno, que havies anat a fora molt jove, com ho vas viure tu? Perquè sí que és veritat que potser el bàsquet no és com l'esquí, que a vegades les noies no tenen cap companya, com ens trobem aquí el cas de la Can de Moreno, que moltes vegades viatja sola, i vosaltres viatgeu en equip, llavors potser aquesta solitud no és tant, però tu com ho recordes, aquests anys de tan jove jugant amb equips de fora i suposaven de viure lluny de la família, o com ho vau gestionar, això? Doncs jo, bueno, a veure, al final, quan vaig fer el primer any al salt professional, diguéssim que vaig començar a la Seu, sí que és veritat que vivia a la Seu, però bueno, era com un primer pas, no?, de dir, vale, doncs mira, sí, he marxat i estic a la Seu i em va molt millor perquè entrenàvem moltíssim, entrenàvem matí i tarda pràcticament cada dia, excepte un dia i mig a la setmana, però bueno, sempre tinc, no, l'opció d'anar a casa perquè la tinc a mitja hora. Però clar, aquella temporada la vaig acabar a Per això Lugo. que Llavors, em deies que has anat a Galícia, dic, ostres, quin salt! anar-me'n a Galícia no va ser gens fàcil, perquè sí que és veritat que vaig fer com un pas enrere a nivell esportiu, perquè passava de Lliga Femenina 1 a lo que és Lliga Femenina 2, però clar, marxar tan lluny, el primer pas no em va costar gaire perquè vaig estar com 2 o 3 mesos sense jugar i tenia aquestes ganes, no? aquest cuquet de tornar a jugar, llavors era com que tot això ho maquillava tot una mica. Però després hi va haver un paron per Carnaval que vam jugar un dijous i teníem lliure fins dimarts, potser, o alguna així. I jo aquells dies els vaig aprofitar per tornar a Andorra. Doncs el dilluns a la nit, que havia de tornar cap a Galícia i vaig tornar a Mave des de Lleida, un drama a l'estació, però plorant, a llàgrima viva, amb ma mare a l'altra banda de l'estació, me'n recordo, buah, que malament ho estic passant, i això que me n'anava a un lloc on estava a gust,
però no ho sé, jo crec que era aquesta barreja de sentiments, no? De dir, ja començava a estar en aquest bucle de no sentir-me a gust amb mi mateixa. Me n'anava lluny de casa. A sobre, havia fet com un pas enrere a nivell esportiu que sobretot a casa, doncs, el meu pare potser no acabava d'entendre o no estava d'acord amb com havia gestionat jo el dir, vale, marxo de la seu. Que havia sigut com molt impulsiu tot, no? I bueno, era una barreja molt bèstia de sentiments i d'emocions i de tal, bueno, pues sí, vaig anar i després no vaig tornar fins l'abril o maig que no vaig acabar la temporada, però en aquell moment va ser duríssim. Clar, i tan jove, d'aquesta època, què creus que vas aprendre d'aquests moments tan durs? Bé, vaig aprendre moltes coses, però et diria crec que la lliçó principal i que he vist ara, no, és que si tires la tovallola tampoc passa res. És a dir, estem com molt centrats en no, segueix, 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 i aquesta Sí, insistència sí, i sí, aquest... que sembla que no puguis tenir un moment baix, no? Sembla que sempre Exacte. hem d'estar a tope i a més perfectes. Exacte, i que la gent pot veure només doncs, aquesta part de que bé et va tot i què tal, i que l'èxit és només resultats bons i resultats bons i resultats bons, i insistir, insistir, persistir i demés. Doncs bueno, doncs no. O sigui, si tu tens un moment en el que tu creus que has de tirar la tovallola, tira-la, és que sempre la pots tornar a recollir. I més quan ets tan prematur en aquest sentit, no? De dir, bueno, doncs mira, és que torno a estar al mateix nivell, en la Sí, mateixa sí, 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 categoria, sí. òbviament, segur que estaria jugant molt millor si no hagués deixat de jugar. Això em sembla fantàstic. No se sap Però, perquè potser però t'hauries clar, lesionat. no se sap, perquè igual a nivell emocional seguiria sent molt més immadura, sabria gestionar molt pitjor moltes coses o no les sabria gestionar directament. Clar, llavors jo crec que la lliçó que em quedo d'aquells anys és això, de dir, bueno, tot el que t'ha de tornar, et torna. I segurament l'oportunitat, de veritat, et torni quan menys t'ho esperes i quan realment estàs preparada per aprofitar-la, sense tu saber-ho ni haver-t'ho plantejat, però vaja, és el que m'ha passat a mi ara. M'encanta que diguis això i a més que se veu que és super sincer el que estàs dient, perquè sempre dic, intento fer directes amb gent doncs, o que inspiri o que pugui aportar alguna cosa de coneixement, no? I que pugui ajudar a la gent. I això que estàs dient, i més en el món de l'esport i més en el moment en el que estem vivint, no? Que tot és imatge, postureig, com dic jo, no? Intentar jo moltes vegades amb les esportistes, l'altre dia estava amb unes noies de Copa del Món, i deia, ostres, és que, bueno, primer, el tema de si ets dona o ets home no estàs considerada igual als mitjans, per desgràcia, encara a 2024, i ahir vam tenir un exemple molt bèstia, però parlàvem d'això, de que és que sembla que sol es vegi quan estàs a dalt del podi. Jo els deia, a mi això no m'interessa, perquè això ja ho parla tothom. A mi el que m'interessa és explicar justament tot el que no es veu per explicar la realitat a les següents generacions que venen a darrere, que puguin entendre com de dur és la vida d'un atleta. O sigui, perquè no, sempre la gent que veu el podi, que estan a llocs super mega cookies i ja està, no? I sempre les fotos serà rient, no? Doncs no és això, hi ha molts dies pitjors que no pas bons, perquè, com dic sempre, guanyadors sol pot haver un, i llavors tota la resta ha de ser perdedors, entre cometes. Bueno, clar, No? i que no només són dies, al final són èpoques senceres, que és que es Clar, pot durar mesos un mal dia, per dir-ho així, clar. o entrar en un bucle del que et costi molt sortir i no sàpigues per què, però sí que és veritat que en aquests moments llavors sí que has de ser persistent i insistir, no? Però ho pots fer des de la sombra, és a dir, jo en tots aquests anys he seguit entrenant a la meva bola, entén-me, amb l'experiència que tinc, no? Però, bueno, m'he seguit mantenint en forma, he seguit anant al gimnàs, he seguit pues, anant a córrer, sortir a la muntanya, perquè, no sé, és que Justament, podria haver deixat l'esport però completament, saps? què et va fer motivar-te per no quedar-te a casa i al sofà estirat? O sigui, quina motivació tenies per continuar, ni que fos per a tu, Mm. continuar estant en forma? Era, no sé, pot haver gent que digui, bueno, és per un tema de que m'agrada veure'm així, o perquè me va bé Crec pel que, desconnectar. bueno, Quina era la teva motivació? pues, que era un moment, bueno, segueix sent, el que passa és que ara pues, a diferent nivell, era un moment que em dedicava jo a mi mateixa, saps? I llavors com que, clar, durant el meu dia a dia tenia com tanta feina, dedicava tantes hores als demés, que pensava, almenys un dia, o sigui, una hora i mitja, un parell d'hores, és igual al dia,
que siguin per tu. I és a dir, jo he arribat al gimnàs a les 6:30 del matí, a les 7, perquè sabia que en aquella hora ningú em tocava els ous. Llavors, a partir d'aquí, ja el dia podia començar, però jo en un moment a mi ja me l'havia dedicat, no? Perquè a part era una època en la que em costava, doncs, no tenia gaire clar el ficar límits i aquestes coses que ara doncs, tinc més clars i els tinc més marcats, però bueno, era bastant com de... em donaven com molt volum de feina i jo era un volum que podia assumir i com que sabia que ho podia fer era com venga, sigue. I no trobes aquest límit, no? Perquè a part, com que te'n vas en sortint, doncs te'n van donant més. I és un bucle del que costa molt sortir, però bueno, jo havia de trobar el meu moment sí o sí per dir, vale, Clàudia, aquest és el teu moment, dedica-te'l a tu i mòbil al vestidor i que ningú et molesti i ja està, i que ho respecti bé i qui no, pues adeu. Però bueno, era aquest sentir-me bé, no? I dir, bueno, vale, jo treballo pels demés, però sí que és conscient de que en qui primer has de treballar és per tu mateixa. Això no tothom ho té clar, perquè la teoria segurament tothom la sap, però després implementar-ho i posar-te tu per davant i tenir clar que si tu no estàs bé, res al teu voltant estarà bé, això és molt difícil de fer. Bueno, és que costa moltíssim, I tu, sí, no? Tu estàs parlant d'unes edats molt joves, o sigui que potser eres molt madura o vas madurar ràpid en algun moment d'aquesta transició de potser de ser una adolescent a una dona més madura. Sí, ja... Potser ho vas fer abans? Sempre he sigut bastant madura, jo crec, almenys en temes personals i de, doncs, jo que sempre he sigut molt organitzada, sempre he sigut molt responsable, perquè també és el que m'han transmès des de casa, no? Al final, el meu pare ha sigut sempre un currante, tant a nivell esportiu com a nivell laboral i personal després, però ma mare també es va treure la carrera de pedagogia als 50 anys i tenia 3 filles i vull dir que ole ella, saps? Però que són uns valors que a mi m'han transmès des de petita. Llavors, això m'ha ajudat molt a moltíssimes coses. Però sí que és veritat que és un camí que no és fàcil perquè costa molt poc ficar-te en segon pla. I més si vens potser d'un passat en el que doncs, no acabes de trobar-te bé, que veus que... Bueno, ara tenim molt a mà veure l'èxit de tothom o el que és èxit aparentment per xarxes socials i és molt fàcil comparar-te i és molt fàcil caure en el parany aquest de les apariències i que tot el que s'ensenya és com el que preval. I crec que poder sobreposar-te això et pot ajudar moltíssim, però no només en el teu dia a dia, sinó d'aquí al futur que tu vulguis. Aquesta resiliència, però això s'ha d'aprendre i està molt bé, tornant a lo d'abans, no? Que algú com tu pugui entrenar nenes tan joves o noietes tan joves i poder-s'hi explicar tot aquest ventall que es trobaran en la seva vida i més en l'època que dèiem ara, no? Doncs que estan tan exposades al tema imatge i a les xarxes sobretot, no? Que ja està més que comprovat que a nivell de salut mental no va gaire bé. Tornant a la salut mental, tu has estudiat dietètica, nutrició, exactament quina és la titulació? És nutrició i dietètica humana. I com tu vas fer amb aquesta vida tan intensa per poder tenir temps per estudiar? Doncs de fet jo vaig començar a estudiar en educació social, perquè ja en aquell moment, clar, és que t'estic parlant igual era 2013-2014 i la universitat a distància no estava tan a l'ordre del dia com ara. Llavors era com que buscava una mica de les opcions que hi havia, el que més em podia encaixar. I, com he dit abans, sempre m'ha agradat molt aquesta vessant de l'educació. Que poguessis seguir fent l'esport que volies estudiar, no? Això em sona. Exacte. I la UOC era on més oferta hi havia en aquell moment i vaig veure l'oferta que hi havia i vaig dir educació social, perquè m'ha agradat molt sempre també això, aquesta part més educativa i de transmetre i de més. I vaig fer el primer any, però trobava molt a faltar la ciència en si, els números i aquesta vessant més científica que havia estudiat perquè havia fet el batxillerat científic. I llavors vaig veure la Universitat Isabel I, que és on vaig acabar estudiant, que oferien nutrició. I m'hi vaig tirar de cap perquè, primer, pel passat del que venia i segon, perquè tenia aquesta part més científica, no? I també hi havia com assignatures troncals molt relacionades amb el món de la psicologia, de les emocions i tot això, i vaig pensar, ostres, crec que no només perquè t'agrada el món i està relacionat també amb el món de l'esport i després et pot obrir portes en el món que ja et mous, sinó perquè ja pel passat que tenia i perquè crec que se'm podia donar molt bé aquesta feina de transmetre-ho des d'una vessant educativa. No...
no ben bé de tractar. És a dir, sempre em diu tothom, per què no ets nutricionista esportiva, tal? Dic, perquè és que la majoria dels esportistes estem tarats en aquest sentit. Vull dir, és molt difícil tractar amb gent esportista d'alt nivell. I jo en soc superconscient i perquè crec que nutrició i esport arriba a un punt en el que es perd la vessant salut. I a mi m'agrada transmetre com a nutricionista els meus coneixements i la meva experiència, però tot sempre doncs, amb la salut per davant. De dir, bueno, tu pots tenir tota la informació del món a les teves mans i has de saber triar, no? Però a mi que... És a dir, com que jo he passat malament en aquest sentit, a mi que em diguis, no, és que vull perdre X quilos perquè tal, o perquè he de pesar menys, o... És que la teva vida com a esportista té una caducitat molt, molt curta. Llavors, quan tu acabis de ser esportista, has de tenir uns hàbits que t'ajudin a seguir doncs, amb la teva vida el més normal possible, no? Perquè, clar, si se t'acaba la vida com a esportista i t'has d'inserir en el món laboral, has de fer 1000 històries i a sobre ara passes de no menjar, pràcticament, a menjar el que et doni la gana o de tenir-ho tot supercontrolat, que això també se't descontroli. Si en canvi vens d'algo més equilibrat, doncs jo crec que és com més fàcil després la transformació aquesta, no? De, vale, soc esportista, però la meva vida com a esportista s'acaba aquí i ara soc la Clàudia Guri, que soc algú més que no dins del món de l'esport. Clar, el que estàs dient al final, el que transmets, crec, és que lo important és trobar l'equilibri entre tot, però moltes vegades és molt difícil per l'exigència, no teva ja sol, sinó del teu entorn, no? La pressió social que tens a sobre, o pot ser algú que t'influeix molt a tu, perquè a vegades pot ser un entrenador, pot ser la teva parella, pot ser mil coses, no? Que facin que tu tinguis molt clar tot això, però que aquesta persona té tant poder emocionalment sobre tu, psicològicament, que vagis per un lloc que no pertoca. Clar, però jo crec que tots hem passat, no? I tots hem tingut alguna persona al nostre entorn que et fa dubtar o et fa doncs, tremolar totes les teves bases que tan assentades tenies. Però crec que és un treball també que al final jo fa 6 o 7 anys que estic amb psicòloga i que la tinc en el meu dia a dia i la tenia com a esportista, l'he tingut com a Clàudia Gurino esportista i la segueixo tenint ara, vull dir, no la deixaré perquè són els diners que millor inverteixo, si ho tinc claríssim. Però bueno, quan et trobes amb alguna cosa així jo crec que has de fer el treball aquest i la reflexió de dir, vale, està molt bé que tu tinguis algú en el teu entorn que t'aprecis molt, però has de ser conscient que el teu entorn t'ha de sumar. O sigui, no pot ser que tinguis algú que està bé que t'obrin els ulls, però has de saber fins a quin punt té raó i en quin moment deixa de tenir-la. Correctíssim, sí, estic super d'acord amb tu, però també sabem que és molt complicat quan estàs en una relació personal tòxica, o sigui, torno a repetir, sigui amb un entrenador, sigui amb la teva parella, etc., desfer aquests vincles, no? Perquè és el més complicat d'aquesta vida. Per anar acabant, perquè t'havia dit una mitja hora i ja veig que ja portem no sé quan aquí, la Clàudia Guri d'ara, com veu el futur? Doncs la Clàudia Guri d'ara, mira, és algo que vaig dir des del moment que vaig tornar a fitxar pel Cadí la Seu, que jo fa 10 anys que sé que no vull ser jugadora de bàsquet. I em diuen, bueno, sí, però és que la conclusió és que ho ets. I dic, no ho soc. O sigui, és a dir, vale, sí, jugo a bàsquet i em paguen per jugar a bàsquet, però la Clàudia Guri no només és això, és a dir, no vull que el jugar sigui la meva única i principal font d'ingressos en aquest sentit, no? Jo en el primer moment que vaig parlar amb la Seu per anar a entrenar només als matins, ho vaig fer perquè tinc entre mans un projecte d'una acadèmia de bàsquet per formar jugadors i jugadores del país, que ja és un projecte que vaig encetar amb la FIBA gràcies a la Federació Andorrana, que vaig fer un projecte de Women in Leadership i bueno, ja he començat un taller d'emprenedors des de govern i de més, que bueno, intentaré acabar doncs, tenir el pla d'empresa acabat d'aquí al juny que acaba aquest taller, no? I sí que està en el món, relacionat amb el món del bàsquet, però clar, la Clàudia Guri, jugadora d'ara, està jugant en primer lloc perquè s'ho està passant bé, que fa 10 anys no ho feia, i segon, perquè creu que això pot potenciar moltíssim el projecte que ella realment vol tenir com a projecte de vida. Llavors, és com, no si ets jugadora, no, és que no vull ser jugadora i la gent no s'ho creu, però no vull, és a dir, jo no estic jugant ara per l'any que ve anar-me'n a jugar on sigui perquè em paguen... Sí, no aspires a anar a la NBA. No, és a dir, la Clàudia... No sabem on acabaràs, però ara mateix no ho estàs fent per anar a la NBA. Sí. La Clàudia, si no estigués
la seu a 20 minuts de casa, no estaria jugant a bàsquet. Saps? Perquè sí, m'agrada, però mai he tingut potser aquesta passió cap al joc, no? Però bueno, crec que és un equilibri superguai i en el que em sento molt còmode de dir, vale, sí, ara estic jugant a bàsquet i ho estic gaudint un muntó, però bueno, la Clàudia té més projectes que això, i sí que estan relacionats amb el món del bàsquet, però és un projecte doncs, en el que s'inclouen moltes coses, perquè vull que tingui doncs, el seu espai per poder fer aquest treball d'educació nutricional, que hi hagi una sala doncs, perquè els nens i nenes puguin venir a fer els deures o abans o després de l'entrenament, perquè siguin conscients de que és molt important compaginar una cosa amb l'altra, de que hi hagi doncs, una part de preparació física, perquè al final crec que des que ets mini pots estar treballant el físic immers en tipus de joc o de psicomotricitat o el que tu vulguis, no? Però que siguin conscients de tots els inputs que formen l'esportista al final i els puguin treballar des de quan abans millor. Escolta, em sembla... M'has deixat sense paraules. Em sembla espectacular aquest projecte que tens, superxulo, perquè jo tampoc el sabia, que estaves fent tot això i preparant tot això. I penso que segur ha de sortir, perquè a més és una cosa superinteressant, penso, com a societat ja, no sol pels amants del bàsquet, sinó com a societat tenir un centre així formatiu 360, per dir-ho d'alguna manera, que no sol sigui botar una pilota o picar una pilota o posar-te uns esquís, sinó que entenc que el teu projecte és de formar persones, sigui amb el que sigui. Si uns acaben jugant a bàsquet... Al final el bàsquet en aquest sentit podria ser l'excusa, no? Llavors, bueno, pots utilitzar el bàsquet per moltíssimes coses i jo ara tinc la sort de que el puc estar utilitzant per estar en actiu i estar en actiu a bon nivell i crec que això està fent o pot fer molt bé a la base del bàsquet andorrà, no només femení, però bueno, al final jo ho veig amb les nenes que porto, vull dir, el primer partit que vaig jugar aquí a la Seu em van venir a veure nenes de l'equip amb unes pancartes que al final són aquests els moments que t'emportes, no? I era com el principal objectiu de jo tornar a jugar. I veure totes aquestes nenes superengrescades i supercontentes i de venir a entrenar i de dir, no, és que jo els dies que estic més contenta són els dies que hi toca bàsquet. I clar, jo els dimarts, per exemple, si entrenem a la tarda, arribo tard a l'entreno de les meves nenes i tinc la meva ajudant que m'engega l'entreno, no? Però les meves nenes avui, després del partit, em deien però Clàudia, tu no et preocupis, perquè almenys les del mini B, quan veiem que arribes tard però que vens d'entrenar, estem molt contentes. I dic, bueno, però és que ets un referent, és que ho dèiem abans, ets un referent al final, i això és genial, tant de bo tinguéssim referents en tots els camps, totes les noies d'aquest país, és fantàstic, per això et felicito per com al final has pogut reconduir aquests mals moments, la veritat que a més no es coneixia, que no havíem tingut oportunitat de parlar-los, i et dono les gràcies pel teu temps i espero veure't ben aviat i si puc també vindré amb una pancarteta i animar-te. Un petó molt fort, Clàudia. Gràcies. Fins aviat. Adéu, una abraçada.